Primer de tot, abans de fer un anàlisi del partit, quin és l'estat físic de Mono? Sembla que és una lesió greu, però ho tenim que confirmar ara amb les proves radiològiques, però per sensacions de genoll. Es pot fer un anàlisi del partit? Bueno, és un partit amb el que... Primera, crec que hem rebut un càstig massa gran, crec. Però també és cert que, bueno, normalment els partits canvien molt si la primera que tens la fas. Minut 10, centro, sense aparent perill. Biela desvia, li cau a Ton, xuta i Ander fa gol. Primera aproximació a l'àrea de Sant Andreu. No s'han tornat a aproximar a l'àrea, n'hem tingut cap ocasió, fins al... si ens ho diré, sempre. Minut 42. Javi Monfort acabava de sortir al camp per la lesió de Molo i ha fet una falta totalment innecessària a la frontal de l'àrea. Ha xutat Mou, Torres l'ha tirat a córner, a l'escaire, han tret el córner i ens han fet una pilota parada. 2-0, primer remat a porteria i un minut abans d'acabar la primera part. Gols d'aquells que fan pupa. I la segona part, jo crec que el Lleida ha volgut. De fet, crec que avui encara no m'han passat les estadístiques, però segur que ha sigut el dia que més vegades hem centrat a l'àrea. Però o no hem estat nosaltres encertats amb el remat i la finalització, o el Sant Andreu ha estat espectacularment bé defensant aquest tipus d'accions. Crec que hem arribat molt fàcil, molt a la zona de finalització, al bord de l'àrea d'ells, amb molta facilitat, però a partir d'ahir ens hem atascat. I aquest voler anar a per el gol i aquesta impotència que sents perquè tampoc creus que ets mereixedor d'anar perdent 2-0, doncs també te fa que amb errors de bulto, però normals per la situació, el Sant Andreu també s'ha quedat 2 o 3 vegades sol davant de Pau. De fet, el tercer gol és una jugada d'aquest tipus. S'ha quedat davant a favor nostre, fallem en la devolució i se queda amb un pas i se queda sol davant de porter. Així ens he vist el partit. Xavi. Creus que les baixes que té l'equip estan sent la causa per la qual els 3 darrers partits s'han sopegat contra equips a priori que haurien de ser fàcils, entre cometes, pel Lleida? L'única causa no, hi ha moltes causes. Quan és com i no tindre baixes és el que ens va portar a no perdre tant de temps, doncs no. Hi ha moltes causes, una és aquesta, sí. I ara aquesta causa seria molt fàcil, no? I dir, ara la posada on tenim baixes, no, perquè crec que els jugadors que surten estan perfectament capacitats. Ara, si aquestes baixes fan mal, sí. Si la baixa de Molo avui ens ha fet mal, ja no sol perquè perds una peça molt important, sinó el tema psicològic, no? De dir, ostres, un altre més. I un altre infortuni, doncs sí, aquestes coses ens estan pesant, no? Però crec que no és l'única causa, no? Per la qual en 4 partits hem perdut 2 i hem empatat 2. Com a entrenador, imagino que les darreres jornades hauràs seguit molt al Sant Andreu, pensant en el partit que et tocava. Com l'has vist? Com l'has vist evolucionar aquest equip, sobretot des de l'arribada de Martín Fuentes? Bueno, jo tampoc l'havia seguit tant. Jo normalment li dedico molta atenció a un equip quan queda poc per enfrontar-me a ell, no? I llavors començo a veure els 3 o 4 últims partits, és a dir, que no havia seguit a Pachi des que vam jugar fins que el van destituir. Però el que sí que he trobat amb aquest Sant Andreu que ens hem trobat és un equip altament competitiu. Competitiu, jo entenc la competitivitat com a voler guanyar tot allò que jo disputo. I aquest equip està molt posat amb la competició, amb guanyar totes les boles que disputen. Se repleguen enrere, molt juntets... Però bueno, a veure, som el 8è equip. Dels 10 primers, som el 8è que venim aquí i tots hem perdut o hem empatat, aquí no ha guanyat ningú de dalt. Tots, no ha guanyat ni un sol equip dels 10 primers classificats. Jo creia que avui igual podíem ser el primer, però som un altre equip de dalt que ha caigut aquí. I per contra, ja sabeu que fora han fet 3 gols, el Sant Andreu fora, amb tot el que porten. La seva creu és fora, a dintre estan fent una temporada per estar a la zona de dalt. Les preguntes? Avui hem tornat a fer un altre bon partit a casa. Deies que sobretot recupera anímicament a l'equip, no? Aquest cop d'una altra lesió d'un company. Arriba un partit diumenge, tots són importants, evidentment, ara, però arriba un partit molt directe, no? Un partit clau i cal recuperar quan abans a l'equip, no?
feu i tot a casa. Sí, a mi m'agrada molt menys perdre de lo que m'agrada guanyar. I avui realment no estic dolgut per la derrota. Ara mateix estic molt preocupat, però molt. Primera perquè ja és un noi que a la seva carrera professional ha tingut rotura de creuat anterior més recaiguda del creuat anterior. Ha estat molts anys, ha perdut molts anys, si no, aquest noi al món del futbol segurament haguera pujat alguns esgraons més. I ara mateix sembla que és l'altre genoll, però sembla que és una lesió greu, i ara mateix l'únic que vull, per el bé de Molo i per el bé de l'equip, és que això no sigui res, perquè pues mira, la derrota espero que li valgui al Sant Andreu per salvar-se. I a nosaltres, gràcies a lo bé que havíem fet les coses abans, encara tenim aquest coixí per continuar en llocs de privilegi. Deies ara justament que espero que la derrota nostra serveixi perquè el Sant Andreu se salvi. Pel que coneixes, pel que domines, pels rivals que has anat veient, creus que aquest Sant Andreu se salvarà? Jo crec que li van molt millor els equips que van a guanyar-los. Quan un equip no va a guanyar-te tens molt més problemes, tu tens que arriscar. Si és l'equip rival el que arrisca, tu intentes aprofitar les errades. I això li va bé. Llavors, d'equips de dalt sol han de vindre 2 més aquí. Balears i Olímpic, no? I l'equip, sí, correcte. Faltarà esperes. Però no ho sé, m'ha donat bona sensació el Sant Andreu i m'ha donat també molt bona sensació el Prat. I l'altre dia també m'ha donat bona sensació l'Espanyol. Equips que estan allà posats en la zona de baix. Segur que aquestes derrotes del Lleida són de mèrit nostre, meu, en primera persona, però també són molt mèrit de rivals, i això vol dir que l'equip, o sigui que el nivell que hi ha a la segona B, al grup 3, és molt alt.